Doncs, Déu-n'hi-do, ja porto més de 10 anys meditant. Sí, fa molt de temps. On t'agrada meditar? M'agrada meditar, sobretot aquí al dojo, m'agrada moltíssim, i també medito a casa. La veritat és que puc meditar en qualsevol lloc. Hi ha una mica la idea, no, d'anar a meditar al camp i tal, que m'atrau, però també pots meditar al mig de la ciutat. Vull dir, per mi meditar és un exercici que el puc fer en qualsevol lloc. Què creus que t'aporta a la teva vida personal, professional, la meditació? M'aporta molt, moltíssim. De fet, per mi la meditació és una manera de reconnectar, no? amb la teva essència, amb el teu esperit. És una manera d'investigar també amb un mateix. Aleshores, per mi meditar és sobretot expandir la consciència, connectar amb el teu cos, amb el que sents, amb els teus sentiments, amb les teves emocions, i a partir d'aquí començar a veure quins són els teus pensaments, de què està fet el teu dia a dia, com l'omples amb moltes coses que a vegades tenen importància i a vegades no tenen tanta importància, no? I m'ajuda a ordenar-me, a relativitzar-ho, a veure-ho, a agafar perspectiva. M'ajuda amb això. A més, jo tinc una feina que està relacionada amb l'acompanyament a persones i, per tant, per mi la meditació és bàsica, no? Coneixent-me a mi mateix també puc ajudar millor als altres. D'aquests 10 anys, recordes què et va empènyer a començar a meditar? Sí, la veritat és que sí. Al principi doncs, hi havia un gran procés d'indagació personal en aquell moment, no? Era un moment intens en la meva vida, amb molts canvis, i meditar era trobar aquest lloc de pau, de serenitat, que em permetia poder ordenar les idees i poder triar per on havia d'anar actuant, no? Què t'ha sorprès de la meditació que no t'esperaves que t'hi has trobat amb la meditació? M'ha sorprès que al final ha esdevingut part del meu dia a dia, com netejar-me les dents, com dinar, esmorzar, dutxar-me. És un hàbit que l'he integrat i no passen els dies que no mediti. Moltes gràcies pel teu testimoni. Gràcies a tu.